Seguro que se viene el Freak que fa. ¿Quién es? Ahora huirme, que así fa molt de fred y no puedo estar. Que no tienes las claus. Tú habías de ser. Es que Marisa no te necesita. Entra, ame, entra. Puerta abierta. Por favor, mire después de entrar. Mírales, mírales las claus. Ahí les tenés en la entrada de casa. Es que... Vale, va. Era lo que no tengo que expresar, que no me iba a rematar. Hola, bona vesprà. Mare de Déu, i esta nit no puc anar a la falla. Les nits que passem aquí a la falla, allí, sopant de sopaquillo, jugant al truc tota la nit, allí, quines partides no fem, quines. Ai, pare, no deixis tant, si vols, tu ens una partideta amb nosaltres, amb les amigues, jo crec que també voldrà. Ara dirà que ja en dones no jugar. Però si juguem, mos juguem a l'hora. Però que cuidao. Pues mira, jo tinc la solució. Qui guanya és cura el plat d'aquesta nit del sopar. Ah, va, que posa, ja sé qui es cura els plats aquesta nit. Sara, tira un 3. 3. 3. 3. 3. 3. 3. Què tira? Jo em miraria. Em miraries? Doncs em mirem. Home, pare, si eres tan xulo i me vols la falta en vídeo. Sí, no he voler la falta, encara que la vull, dona. I tu, mata, xuga el basto i mata. Jo, que vaig a perdre la mata. Antes de xugar. A nosaltres estàvem parlant l'altre dia que ens agradaria apuntar-nos a la falla. Tantes bateries que ens has contat ens pareix molt interessant, entonces volem apuntar-nos. Ara jo mos acompanyi, però la falla no mos tenen que deixar xorar el truc. Som molt masclistes i a les dones no mos deixen xorar el truc. No sé per què, però no mos deixaran. Vaig xorar el peu, tu vine a mi també, no gastes res. Què fem, se la truquem? Què trucaria? Truquem-ho. Jo vull veure, perquè no tinc que tindre molt. Dos que un 300, va. Que ja no mates, ja no mates, que no? Vinga, va, el truc és bo. I 32 de lligat, ahí, toma. Mira, pare, 33 de lligat. La falta guanya per nosaltres, 3-0. Que no ets el 33? Mare de Déu, mira, com m'ha guanyat el premi, ara vaig a portar-te a la falla, a fora si m'ho deixo en xuat. Vale, filla? Vale. Vale, vos anem totes, voleu? Sí. Seu! Hola! Per favor, de parlar del president, per favor. President? Això va canviar, així tenim presidenta! Vale, va, senteu-se així la presidenta i que parleu amb ella, digueu-lo que vulgueu. No saps què passa, que mon pare ens ha dit que nosaltres no van deixar-nos jugar al truc en la falla, perquè això és un joc d'homes, i nosaltres per ser dones no anem a poder, i nosaltres volem apuntar-nos per a jugar al truc, que és el que ens agrada a les meves amigues i a mi. Sí que ha canviat les coses, ja fa temps que no ve vostè així. Doncs ara n'hi ha moltes seccions per a jugar. Està el juvenil, està el senyor mixte. Però pel truc absolutament. No, el truc absolut no, encara no. Encara va separat. Però esperem que pronte puga ser mixte. Doncs moltes gràcies per tot. Així vas a tenir una família fallera per lo que faci falta. Molt bé, gràcies a tu. Ei, ei, no se n'aneu. Així anem a jugar una partideta. Les xicones contra nosaltres. Sí! Ha vist una senyal. Qui em veu? Estàs segura? Sí, qui em veu? Jo crec que no. Molt bé, estan un dos, eh? Mates? Sí, mata. Mata, mira! Molt bé, mira, i també mate. Oh, mate, segur! Jo no mato, jo era peu. Ah, sí? No podes! T'ha pegat, ho fa passar! Pues jo no vaig fer que voler, eh? Què és? Te retruquem. Te retruquem, vas a matar el basto, molt bé. Normal. No, segur. Este que matava el basto, no t'ha dit la senya. Mira! Primer premi, campionat de truc mixte, any 2070, per a la falla Beniopa.